Divendres, el Balomano Granollers escriurà una nova pàgina d'or en la seva llarga història, i és que el CAC 7 Balomano Granollers de José Luis Villanueva disputarà per primera vegada la seva història a la fase final de la Copa de la Reina. Un debut a la competició del CAO, que es disputarà a Castelló, que és el premi a la feina ben feta en les darreres temporades per l'equip ballesà i que afronten amb la màxima il·lusió. Com a entitat crec que és eh, també una situació, doncs, eh realment molt, molt honorable el fet de poder arribar fins a disputar aquestes, aquesta competició i eh, anem amb eh, la màxima il·lusió, anem amb eh, la disposició de gaudir des del primer moment d'aquest eh, partit de quarts de, de quarts de final i volem que les jugadores ho sentin tal qual, ho visquin i si estiguin disposades a donar el màxim des, de, des del principi. Un debut a la Copa de la Reina que les jugadores afronten sense cap mena de pressió i amb l'únic objectiu de gaudir al màxim d'aquest moment històric. És un partit que fora de Lliga, com que és a cara ho creu, tenim molt a guanyar i res a perdre. Aleshores, la pressió és totalment diferent a la que ens podem plantejar de cara a permanència o altres o altres objectius en Lliga. Eh, arribar fins on hem arribat, eh, diguéssim que és un somni, vull dir, és una cosa que no hi havíem arribat mai, com bé diuen, és història, i pues, amb moltíssimes ganes de viure, de sentir realment que estem en una fase final i de disfrutar aquests 60 minuts. I el partit que, que anem a disputar doncs, l'anem a, a gaudir, a gaudir de, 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 de la Copa de la Reina, que mai l'hem mai pogut viure, no? i és, com hem dit abans, és històric per a aquest club. Aleshores, creiem que no és una pressió, sinó que per nosaltres és un premi. Les ballesanes donaran el tret de sortir de la competició el divendres a les 12 del migdia, enfrontant-se a l'Aula Cultural de Valladolid, que és cinquè a la classificació i un dels equips més en forma del campionat de Lliga. En aquest sentit, el tècnic granollerí va voler deixar clar la dificultat de passar la primera eliminatòria. Un equip que en el qual de veritat ens podem mirar per d'alguna manera seguir la seva estela. És un equip que pràcticament fa dos anys que està a la competició, a la competició de primera de la divisió d'honor femenina, que està fent les coses molt bé, amb un equip molt jove, amb gent de la casa, eh, no perdent el cap en cap moment doncs, eh, en la seva construcció de, de l'equip i del projecte que estan fent. Un equip que juga molt bé, per mi, eh, i ho he repetit aquests dies a, a companys vostres, un equip, eh, per mi, el millor equip que està fent en vol en aquest moment a, a la divisió d'honor femenina. Tot i això, però, José Luis Villanueva va llançar un missatge molt clar cap a l'equip lleonès, que ja va passar pel Palau d'Esports en competició de Lliga i va haver de suar de valent per emportar-se els dos punts. Ara s'hi podem dir des d'aquí ja que els hi competirem, els hi competirem de tu a tu. Eh? Que, tot i això, durant 50 minuts vam mantindre la, les espaces molt anar al partit del, del Palau i que ens va quedar aquell rebús que durant 10, els 10 últims minuts no vam poder seguir la seva, la seva estela, però de ben segur que l'equip està en condicions de tornar a lluitar. Una confiança entre jugadors i equip tècnic que també es trasllada a la Junta Directiva, que valora molt les fites aconseguides per l'equip en les darreres temporades. Ha demostrat que és un equip capaç de competir, que competeix i que assoleix reptes sense que se'ls hi hagin fixat d'entrada. Per tant, en aquest sentit, és un equip que, que és capaç. En cas de guanyar el partit de quarts de final davant l'aula cultural, el CAC 7 Balomano Granollers s'enfrontaria al guanyador del maig entre el Rocassa Gran Canària i l'Elbeti Alcobendes, el dissabte a un quart de set de la tarda. Passi el que passi, però, haver arribat fins aquí, sens dubte ja haurà estat tota una fita pel conjunt de José Luis Villanueva.